mediterranis des d'una òptica que fins ara hem mantingut, hem expressat i hem anat construint eh, bàsicament des de la CUP de Tarragona però també eh, a vegades en contacte i, en, i compartint moltes de les inquietuds que us ho explicarem. Aleshores, la, la xerrada intentarem que, que sigui aclaridora i, per tant, com que al final tenim microver que tothom intervingui, doncs està bé doncs, que, que hi hagi d'allò, no? que, que, el, que el debat sobretot aporti respostes a molts dels interrogants que, que apareixen. Us intentem respondre amb la mesura d'allò que sabem, que no és tot però intenta apropar-se a, a saber-ho tot. Bé, com sabeu, el 2007 el ple de l'Ajuntament de Tarragona va aprovar per unanimitat la decisió d'optar a organitzar els Jocs Mediterranis. Era un projecte estrella del PSC i Ballesteros va declarar que la nostra generació farà història com el seu dia la van fer Barcelona, la Barcelona del Serra, Samaran i Maragall en les Olimpíades del, del 92. Aquesta era l'explicació, eh, fer història i tirar endavant. S'havia triat un projecte que l'absoluta majoria de la gent desconeixia absolutament Eh, ho duen les mateixes bé, enquestes, les mateixes, els mateixos intents de saber què sap la gent sobre això que fa, que fa l'Ajuntament i és lògic, eh, és lògic perquè tothom coneix que són les Olimpiades, tot i que també en farem una explicació crítica en aquest cas, però eh, pràcticament ningú sap què són els Jocs Mediterranis. Però els Jocs Mediterranis eh, són, diguéssim, una derivada de les Olimpiades quan es reconstitueixen les Olimpiades, és a dir, en l'època moderna, amb un cobertent, una de les coses que apareix uns anys després de que comencin les primeres és la demanda al Comitè Olímpic Internacional de fer jocs que ells diuen regionals. No, els mediterranis no són els primers. De fet, hi ha uns, uns jocs asiàtics, hi ha uns jocs africans, quan dic asiàtics no vol dir de tot Àsia, són de tres o quatre països que els anomenen així. Hi ha fins i tot uns jocs americans, tothom ho desconeix, i jo el primer de tots, és a dir, que, perquè senzillament són jocs regionals que ni surten per televisió, ni tenen eh, predicament dintre del món olímpic, fora de l'àmbit on es realitzen, i per tant doncs, tenen poca difusió i poc, coneixement. Eh, hi ha uns jocs de l'Extrem Orient, i hi ha fins i tot... Eh, uns jocs americans, com, com he dit, que, que, es, que es duen jocs bolivarians i no els va muntar el Chávez, sinó que són fets entre, al voltant de, de Venezuela i, a, i altres estats. Però eh, quan es va plantejar això, eh, el COI va, va decidir que eh, això que estaven muntant eh, no podia ser un, unes altres olimpiades. En principi es demanava de fer altres olimpiades regionals el COI va dir que no podia ser perquè es desvirtuaria la intenció precisament de les Olimpiades. I després d'una sèrie de debats que van durar anys, és a dir, no, no és una cosa que optessin de cop, van decidir que el COI supervisaria i donaria, diguéssim, el dret a fer aquests jocs, que no serien jocs olímpics, però que no serien, tan, serien una cosa a mig camí. No podrien utilitzar la bandera olímpica, no podrien utilitzar un munt, munt d'històries. Bé, eh, donat un moment per fer, per fer una mini genealogia d'aquest senyor que i segurament ningú no, no ha vist mai. Algú l'ha vist mai? Jo tampoc. És un senyor que eh, es diu Avery Brundage. És un senyor que, eh, quan ens parlen de l'esperit olímpic, és el senyor que se'l va inventar. És el senyor que el va teoritzar i que el va passar d'alguna manera a estendre. Eh, no ho dic jo, ho diu eh, el COI i ho diu hm, tota la gent que parla sobre l'olimpisme a nivell general. Qui era aquest senyor? Era un senyor, perquè ens situem una miqueta dintre d'on vaig al final. Era un senyor que eh, del 1928 al 53 va ser president del Comitè Olímpic dels Estats Units. Suposo que us diuen alguna cosa aquests anys, 28-53. Entre mig es va produir una olimpíada que va ser especialment, eh, diguem-ne, contestada. Va ser una olimpíada que passava a Berlín al 1936. És una olimpíada que va ser utilitzada pel règim nazi per tal de propaganditzar se a nivell mundial, tot i que també va tindre eh, un rebuig important. Les imatges d'Olimpia, una, una fantàstica pel·lícula de la Lina Riefenstahl eh, expliquen això, la creació de, bé, de tota la simbologia per a nazi. En aquell moment va haver un important rebuig mundial al fet de que aquests jocs es fessin a Berlín, veient el que fins aquell moment es veia del règim nazi. Aquest senyor va ser un dels responsables de que precisament es fessin allà, perquè el Comitè Olímpic d'Estats Units es va negar rotundament a no fer els Jocs a Berlín. Com sabeu, la resposta a aquests Jocs van ser els Jocs Populars de Barcelona, que no van poder-se fer perquè veiem com d'estat. Doncs pues aquest senyor, que en aquell moment ja tenia un cert poder, com a conseqüència d'això va passar a ser eh, membre del Comitè Olímpic Internacional. I en principi era important, però no molt. Però va anar creixent amb la seva persona. Fins que va arribar un segon punt negre de la història de l'olimpisme, que també tothom recordarà, que va ser precisament el 1972. El 1972, també eh, dintre de, de, de l'espai d'Alemanya, un comando propalestí va eh, agafar una sèrie d'atletes i els va assassinar al mig dels, dels, dels Jocs. Eh, el Comandos de Setembre Negre n'hi ha pel·lícules que corren per tot arreu per tant, és una cosa bastant coneguda. Què va passar amb, amb aquest, aquest mateix senyor es va negar a aturar les Olimpíades de qualsevol de les maneres i s'hi va negar rotundament tan rotundament que anys després va haver d'abandonar el seu lloc, però s'hi va negar rotundament i s'hi va negar tan rotundament que fins al 1996 a Atlanta els familiars dels atletes assassinats no van tindre un reconeixement públic. És una cosa molt estranya, no? Venim d'una cosa que ens parla precisament de la solidaritat internacional, de l'amistat entre els pobles, de tot aquest munt de coses. Bé, ell, el Brundeis, és, eh, a més a més, el padrí, tot i que tot va lligat, el padrí de la persona imprescindible per poder fer els, joc, perdó, els jocs mediterranis segona edició, perquè ara sí que arribem a allò que anàvem. Per què és imprescindible? Doncs perquè ell és el padrí d'ell. El coneixeu tots i totes, és Samaran, eh, però vestit de feixista, tal com anava vestit, quan al 1955 es va fer la segona edició d'aquests jocs, d'aquests jocs regionals mediterranis que una sèrie d'estats havien demanat al COI i que els havia deixat fer. Doncs la segona edició, parlant de tot aquest món de l'olimpisme i no sé què més i d'allò, es va fer a Catalunya, a Barcelona, 1955. Gairebé encara estaven afusellant gent al camp de la Bota i a Montjuïc es va fer la segona edició d'aquests jocs. Aquesta segona edició tenia a dos personatges que el van defensar fins al final. Només tindrem qui eren, però un d'ells era un que tothom coneix, com venim pel nom anterior que tenia un dels nostres carrers, el conde de Vallellano. Conde de Vallellano era un dels dos impulsors dels jocs, però desgraciadament se va morir abans que arribessin els jocs. I aquest senyor que estava aquí, que li agradava l'esport, i que de fet ho ha reivindicat sempre, que li agradava l'esport, i que era jove, i que era falangista, i que estava molt ben situat per la seva família, va agafar el relleu del Conde Vallellano i es va proposar per ser el primer regidor d'esports d'Europa. Això també, quan explicàvem la vida d'aquest senyor, primer regidor d'esports d'Europa, clau, el 1955 a Barcelona, en ple franquisme i ell sent falangista, d'acord? Ell va fer bona part del disseny de com seran els Jocs que veurem aquí a Tarragona. Perquè la bandera olímpica no es podia utilitzar, els símbols olímpics tampoc, perquè ho he explicat abans, perquè van decidir el coi que no, i aleshores, a la primera edició que es va fer, que va ser a Alexandria, no es van crear els referents aquests, però a la segona Barcelona sí. I aquests referents responien a bona part de la ideologia d'aquest senyor. Són referents estètics, només. Però quan vegem aquí a Tarragona tirar l'aigua damunt d'una un, bueno, espècie de, de, de cosa molt gran, aquí no hi haurà l'arquè i el foc i tot això, sinó que hi haurà eh, un recipient amb aigua que es tira, recordem que qui s'ho va acabar inventant, recuperant-ho de la tradició eh, clàssica, però al 1955, sent membre de Falange, venint per una reapropiació d'aquesta tradició ben clara, és a dir, feixista, era aquest senyor. I ho veurem aquí amb tota normalitat. No passa res. Aquests jocs doncs, van anar desenvolupant-se i anant-se fent a diversos jocs sempre amb molt poc predicament. No van ser mai importants, van ser uns jocs petitons. Tan petitons que pràcticament van acabar desapareixent fa uns anys. Tot i així, com ja sabeu, eh, Tarragona doncs, acollirà eh, aquests, aquests jocs. Intento no estendre'm massa més sobre això perquè eh, la introducció és més que suficient perquè ens situem, però perquè ens acabem de situar en el context que, que tindrem aquí a Tarragona, però aquest context no neix d'aquí, és un context heretat i construït a llocs diversos i cal conèixer-los perquè si no eh, veurem l'aigua caient i no ens pensem que és l'aigua del francolí que arriba per Sant Verde que la i no, sé, no té res a veure amb això. L'aigua té, en aquest cas, un referent de creació o de reapropiació purament feixista. I moltes més coses que anem explicant. No avui, però en altres casos. Eh, acabo aquesta introducció amb una cosa molt clara, i és que eh, quan tinguem aquí aquests jocs, tindrem una sèrie d'estats participant-hi. I aquests estats participant-hi, Eh, són coneguts de totes i tots. Hi ha un d'ells que és molt curiós. És un estat que és un estat que es diu Kosova en català i Kosovo popularment i que és un, un estat que va demanar de participar en aquests jocs i eh, això va provocar un merder terrible. Sabeu per què va passar aquest merder terrible? Doncs perquè, com sabeu, eh, l'estat espanyol no reconeix a Kosova tot i que hi hagi 100 altres estats que sí que ho reconeguin. No el reconeixen perquè ho expliquen directament a l'estat espanyol. Si el reconegués, se sentaria un precedent que podria fer que Catalunya optés per una via semblant i arribés a proclamar la independència. L'estat espanyol, això no fa 20, 50 anys, eh? això fa dos anyets. L'estat espanyol se va negar rotundament a que Kosovo hi participés. Finalment, com que van haver de votar, en aquell cas, doncs va guanyar i Kosovo sí que participarà dintre de, dels Jocs Mediterranis. Però la segona pregunta és, això passarà el 2017. Eh, el 2017, abans de la independència, no cal arribar a la independència, per això Podria ser no que hi hagués seleccions catalanes als Jocs Mediterranis. Seria una pregunta que ho podríem fer totes i tots la resposta no val que la faci jo o si sigui, la actitud precisament de l'estat espanyol respecte d'això queda ben clara i en aquest cas com que Catalunya no té cap mena de coneixement internacional doncs la resposta va aparellada. Però tinguem clar també quina és la forma en què es construeixen els Jocs. és quins padrins té i quin recorregut té tot això perquè quan arribem aquí el que ens trobem precisament és el que tindrem, uns jocs amb aquestes formes.